I l'abandonament d'Albert Rivera de la vida política i la derrota de Ciutadans han estat ben presents avui al debat del Parlament. Sí, tant dins com de fora de la sala de les Cariàtides, on han continuat aquesta ressaca electoral. I anem fins allà, fins al Parlament, cercant les reaccions. Montserrat Bell Rivera, bon dia. Què han dit avui des del grup parlamentari de Ciutadans? La portaveu adjunta de Ciutadans al Parlament, Patrícia Guasp, ha tornat a afirmar que la dimissió d'Albert Rivera l'honra com a polític i també com a persona. Assegura que, tot i els mals moments que travessa la formació, Ciutadans sobreviurà perquè, diu, és un partit necessari per fer front a la polarització d'Espanya. A nivell de les Balears, Guasp admet que la formació s'ha quedat sense líder després que Joan Mesquida anunciés que torna a la seva plaça de funcionari. Per tant, ha dit, queden a l'espera del que passi al Congrés Extraordinari. Per la seva banda, l'exportaveu de Ciutadans i un dels fundadors ideològics, Xavier Pericay, pensa que haurien de dimitir més dirigents pels mals resultats electorals i retornar als orígens de la formació. L'adeu a la política d'Albert Rivera continua acaparant reaccions. La desfeta electoral del partit taronja, que passa de 57 a 10 escons al Congrés, deixa la formació sumida en la incertesa d'un futur sense Rivera i en plena batalla successòria. Des de Balears, un dels fundadors del partit, Xavier Pericay, alerta que Ciutadans ha perdut els orígens que el situaven al centre i considera que les responsabilitats del fracàs electoral van més enllà de Rivera. Està bé que ell digui jo som l'únic responsable, però no es va. Hi ha altra gent de vora que, evidentment, tenia com a obligació, com a mínim, dir-li que no anaven bé. Si és que no, l'empenyia cap aquí, també. Però no tots pensen igual. Des del Parlament, Patrícia Guasp defensa que Ciutadans mai no ha abandonat el centre i reitera que el nou líder sortirà del Congrés de la formació. Que se ha querido hacer ver que perdíamos ese centro pues para ganar votos hacia la izquierda. Es cierto que hemos hecho autocrítica, la vamos a hacer estas semanas, incluso hasta el Congreso Extraordinario que ya se va a convocar próximamente. L'eurodiputat de Ciutadans i exlíder del PP Balears, José Ramón Bauzá, descarta postular-se com a candidat per liderar la formació. Jo crec que és el moment d'altres persones. Jo vaig dir que jo deixava la política, jo me posava en el costat de Rivera perquè ell personalment me va dir que volia que jo li acompanyés i jo acompanyaré a les persones que pensin que s'hi puc ajudar. Qui torna al seu lloc de funcionari és Joan Mesquida. Ho fa després de quedar sense escó al Congrés. Considera un orgull haver treballat en Rivera. El mateix pensant a Ciutadans Balears, que ha agraït la tasca del fundador del partit en un vídeo difós a xarxes socials. Español que saludado en cada